drama. You feel it? He recollit herbes, no sé com es diuen, estan al punt més elevat, inaccessible, tinc vertigen. Des d'aquí sembla que el món fugi, des d'allà veuen molts problemes de logística embogit. Avui sóc una planta al mig de l'asfalt de Cuba, dona'm una mica de saba, noto com la vida s'acaba. Llegeixo el Ramayana Shangri-La, em sento el meu propi pilar. La batalla de les termodinàmiques, miro Haneke i sento que el món té una via d'escapament. Ara que les coses em comencen a quadrar la psique, even if humanity don't really care. Els teus propis fills estan atrapant formigues i grills, poden acabar convertint-se en perill, perquè la pura ràbia sol anar lligada a les gàbies que ens rebentin les vísceres a Aràbia. No són mites, són cites de persones que t'han marcat una mica i se't repeteixen infinites vegades en cicle. Van caure dos peatons tremolant en ple dia, em van dir surti cura'ls quan estava comprant noodles en un supermercat apartat que fusionava cultures, poca fruita, estanteries buides. I think the owners really need to do it up, o el local es morirà. Penso que estem desaprofitant tantes capacitats innates que donarien per reescriure Siddhartha. És quan venen ganes de pirar-te, però pensa que pots passar de ser un xòfer a que acabin nominant-te 21 premis per interpretar un pirata. El somni somali, no drama, Vademecum family. Acabo de venir d'Aruba, sense moure un dit de la vànova, ni trepitjar l'àgora, fòbia, desconfiança de l'ETA. Em venen unes ganes d'agafar les maletes buides i marxar a correcuita allà on sigui. Estic amb un mapa, diguin, a les zones més blaves, sense descartar les eslaves. Però hauria d'haver-hi hectàrees verges, m'hi porten els xerpes i m'hi deixen. Creixen herbes i ho veig a temps real. Això em semblaria absolutament ideal, for real, perquè jo he vist les shadows i ara tinc ganes de fer-me un gronxador amb un tronc i trobar la pau, shalom, que es mantingui a l'aire com la vibració que fa un gong amb el cop d'un monk zen. La percepció de la realitat pot variar molt, reconeix el teu cordó de plata i lliga-t'hi fort. Quan m'estiro en semisupina em gira tot al voltant, després d'una estona ja no ho noto tant i m'alleujo perquè em sento més junt de la resta i alhora em molesta. M'interessen els coloms com Nikola Tesla, lo seu era un obsession. Jo només ho dic a les lletres, sovint em sembla infecte ser un occidental home si ja hi és blanc, pels que se m'assemblen, pels que comparteixen privilegi i s'enorgulleixen. Ebony's in the population, al voltant d'una foguera en un bidó, l'arròs que mengem ha absorbit l'almidó, apartat amb un posat demolidor, estic meditant com si fes aikido. És un altre tipus d'unió.